Hola a tots i a totes, soc la Noa Vives i faig aquest vídeo per explicar la meva experiència sent coordinadora de salsa i per participar en programes de mobilitat. Bueno, pel que fa al programa de salsa, pels qui no sapigueu molt bé què és, doncs resumidament és un programa que consisteix en ajuntar estudiants d'Erasmus, que normalment els diem incomings, amb estudiants locals de la UPC, que serien els mentors. I llavors, l'objectiu d'això és que els mentors puguin ajudar amb qualsevol cosa als incomings, als estudiants d'Erasmus, ja sigui per temes acadèmics com culturals i al mateix temps doncs, fer diferents activitats perquè s'ho passin bé. Jo soc coordinadora des del passat quadrimestre i penso que és una gran oportunitat no només per créixer professionalment, sinó també per interactuar amb estudiants d'altres països que tenen diferents punts de vista. A mi el fet de formar part d'aquest programa em va tranquil·litzar bastant a l'hora de pensar si fer o no un Erasmus. Amb això vull dir que gràcies al programa em vaig adonar que realment fer un Erasmus és una experiència molt enriquidora i que, tot i poder passar per moments difícils, hi ha recursos, programes i moltes activitats per poder conèixer a gent i passar-t'ho molt bé. És per això que el quadrimestre vinent doncs, aniré a fer un Erasmus a Lisboa per fer el meu TFG. Si us soc realment sincera, doncs ara mateix estic bastant plan, amb incerteses i plena de por. Però tot i això, doncs, crec que és una gran oportunitat per, sobretot, madurar, espavilar-me, sortir de la meva zona de confort i obrir-me. O sigui que té més pros que contres. I bueno, tot i això, doncs, aquest passat estiu vaig participar en un programa de mobilitat que organitzava un programa que es diu Unite i que es tracta d'un curs de 2 setmanes sobre el Machine Learning a la Universitat d'Aalto, que està a Finlàndia. I bueno, bàsicament es podien apuntar diferents estudiants a diferents universitats europees. I bueno, jo sincerament vaig aplicar el programa una mica perquè doncs, vaig veure que era a Finlàndia i jo sé com, bueno, doncs a mi m'agrada viatjar, doncs serà guai. I perquè una professora ens havia dit que el tema del machine learning era molt interessant i que tenia molt futur, vaig pensar, bueno, doncs machine learning, que no tinc ni idea, i viatjar, doncs sembla interessant i molt guai. Però realment no anava amb una intencionalitat d'aprendre molt machine learning i coses així, sí, perquè realment no tenia ni idea. I tampoc anava o sigui, anava amb zero expectatives. I bueno, crec que això de no tenir expectatives va fer que l'experiència sigués molt, molt bona. O sigui, durant aquelles 2 setmanes vaig haver de conviure amb dos estudiants que eren alemans i després amb una amiga meva que també, per casualitat, va aplicar el programa, però, clar, tota la comunicació era en anglès. Llavors, el fet de que tot sigués en anglès va ser algo molt positiu, sobretot per millorar la meva fluïdesa amb l'idioma. I, bueno, també coneixes amb moltíssima gent d'altres països, de Portugal, Alemanya, Noruega, suïssos, de tot. També és veritat que hi havia bastants d'aquí a Barcelona, de la UPC, i ens vam acabar portant genial. O sigui, acabes fent molts amics i t'acabes portant molt bé amb tothom, fas moltes activitats, dius, vale, o sigui, acabàvem, per exemple, la part teòrica de Machine Learning i després teníem temps lliure, doncs fèiem tots moltes activitats i acabes coneixent amb moltíssima gent, t'ho passes molt bé. I, bueno, a part, òbviament, doncs, acabes aprenent les bases bàsiques del Machine Learning. O sigui que jo crec que va ser molt guai perquè és això, va ser com estic fora de casa i t'has també despavilat una mica, no saps molt bé què és en plan anar per tu sol i vull dir, tot molt guai, la veritat, molta sensació de llibertat i de ser una mica més autònom. I bueno, bàsicament això és la meva experiència tant amb la coordinació de salsa com amb els programes de mobilitat. I si teniu algun dubte, podeu contactar-me amb el meu mail, o si voleu saber més informació, el meu mail és noa.gie.vives@estudiantat.upc.edu i bueno, espero que us hagi ajudat una mica aquest vídeo i bueno, adeu.